que jo crec que aquí es va començar amb la música electrònica molt abans que la resta de l'estat. Hi ha hagut també emissores com Flash que porten anys aquí matxacant a la gent amb el tema i vulguis que no, doncs es crea una cultura que al final ha de repercutir. Cada cop més també hi ha més espanyols, per dir-ho així, que van fent, però la cosa està aquí. No, no, les enveges van són bones. Ja, o sigui, entén-me, que jo ho digui a un tio que fa millor música que jo, és bo, perquè vol dir que hi ha un tio que fa millor música que jo. I al final ens estem ajudant, perquè a mi, vulguis que no et motivarà a intentar superar-lo, o parlaràs contra ell a les xarxes socials, cosa que crearà polèmica. És igual si és enveja o és admiració. Al final és que passin coses, que s'interaccionin entre nosaltres. Que jo digui, aquest és un desgraciat, i l'altre em digui, tu també. Però aquesta baralla està passant dintre de la comunitat de DJs catalans i té repercussió. El que no pot ser és que ningú es parli o que no puguem arribar a discutir. Això és el trist. No, jo aprofito la ciutat perquè em doni fama a mi, no? Perquè tinc la sort de que sóc d'aquí, sóc català, i llavors Barcelona és la capital i a part és la ciutat. Jo he viatjat molt i havia viatjat molt abans de tot, no? I sempre pensava que Barcelona era la ciutat més maca i la millor per viure. Ara encara t'ho puc dir més. I clar, aquest potencial per la resta del planeta és brutal. Les coses nosaltres tenim el mar, el sol, la cultura, el menjar i tot. I és una combinació que l'he d'explotar. Perquè ja que sóc d'aquí i vaig internacionalment moltes vegades a punxar o a vendre el producte, doncs m'interessa que se'n relacioni amb Barcelona gairebé de forma que gairebé que diguin Sagnaval i pensin en Barcelona automàticament. Al principi ho feia sense tenir ni idea del... O sigui, quan tu agafes gent d'aquí, clar, pot quedar igual, vale? Perquè la gent d'aquí té molt talent, però hi ha una cosa que la gent d'aquí no té, que és que l'accent sempre és d'aquí. No vulguis que no, això és impossible de canviar. I per això mateix jo no faig mai res amb la meva veu, perquè per molt que m'esforci, sempre se'm sortirà l'accent català. I clar, si vols fer coses per fora, vale que les altres noies tenen accent, un accent holandès i l'altre accent eslovac, però si vols fer, per exemple, en aquest cas, un tema com a Party on My Level, has d'agafar un tio o alguna persona que, en aquest cas, tingui un anglès, diguem, estàndard. En aquest cas és anglès americà, podria ser anglès britànic o anglès australià, però és d'un país que parla l'anglès. I això marca molt la diferència, perquè si no, no és creïble.